conclusió principal que jo extrauria de la taula de debat, que per cert ha estat molt, molt interessant i molt viva, és que la democràcia liberal és democràtica i liberal, és a dir, la llibertat forma part intrínseca de la nostra democràcia. Per tant, prohibicions les mínimes, les que permetin viure en llibertat. I el que cal és incrementar la nostra cultura democràtica. El que cal és augmentar el nostre grau de tolerància al diferent, el nostre grau de tolerància a les paraules, el nostre grau de tolerància a les persones, als fets. Per tant, la nostra cultura democràtica. Si nosaltres ens enfoquem en l'educació, en la llibertat, en la cultura democràtica, probablement haurem de prohibir molt poques coses, o les mínimes. En el cas que hi hagi una campanya contra algunes minories, evidentment s'han de protegir determinades minories, hi ha persones a protegir, però el que cal és protegir la igualtat d'oportunitats, protegir la no discriminació, en comptes de prohibir. Nosaltres crec que en aquella taula ha quedat en evidència que s'és més partidari de prohibir en l'últim extrem i més aviat el que s'ha de fer és garantir l'oportunitat d'oportunitats, que l'Estat no sigui neutre, però que visquem amb llibertat i preservem com un gran valor la llibertat i la democràcia i la civilització que en aquest moment tenim.